Benvinguts i benvingudes al tutorial Diversió amb els colors complementaris. En aquest petit vídeo recordarem allò que ja hem parlat a classe de la importància de les parelles de complementaris. Anem a recordar primer quines són les parelles de complementaris. Començarem posant la parella formada pel color groc i el seu complementari, que si no us en recordeu és el violeta. Per fer el violeta haurem d'agafar magenta, o si no teniu magenta, doncs el vermell, i el blau cian. El barrejarem i ens sortirà aquest que a vegades li diem lila fosc, doncs és el violeta. Tenim la primera parella. La segona parella seria el vermell o el magenta, depenent de quina teoria del color feu servir, i el verd, que com sabeu els complementaris són oposats en el cercle cromàtic. La tercera parella tindríem el blau cian i el taronja, que com sabeu el taronja és la barreja del magenta o del vermell amb el color groc. Ara passarem a veure ràpidament què és el que passa quan agafem un color. En aquest cas partirem dels primaris i li posem una miqueta del complementari a la barreja. Comencem pel groc, li posem una mica de violeta, amb el pincell eixuguem una mica perquè no tinguem excés de pintura i veiem que aquest groc s'ha enfosquit i s'ha neutralitzat, que vol dir que se'n va cap al marró, cap al gris, ja no són colors tan purs. El mateix estem veient amb el vermell si li posem una mica de verd. També s'ha enfosquit i s'ha neutralitzat. Per últim anem a fer el mateix amb la parella del blau cian i el taronja. Agafem el blau, li posem una miqueta de taronja i veurem també com s'enfosqueix i es neutralitza. En aquest primer plat podem tornar a revisar les parelles de complementaris, el groc i el violeta per una banda, magenta i verd, blau i taronja, i com han canviat els colors al posar-li una mica de complementari a la barreja. Passem ara a veure tres petits casos pràctics. En el primer dels exercicis veurem com fem una llimona, d'acord? Una forma senzilla. Escullo fer una llimona per no fer un cercle amb un degradat, sinó per donar-li una mica de context. Aquesta llimona la pintarem de color groc i intentarem amb el complementari fer la zona d'ombres. Aquí estic dibuixant amb un llapis Brut Funer, d'aquests que sabeu que m'encanten, de base d'oli, i veureu que podem pintar a sobre perfectament amb l'aquarel·la i que no s'emborrona. Bé, doncs comencem agafant el groc. El groc no l'aplicarem directament, ja a la primera zona, que hauria de ser la més il·luminada, ja li posarem una miqueta del complementari perquè no sigui tan llampant, tan pur. Fem unes proves abans per saber si el color és el que ens interessa. Quan suquem a la pintura, recordeu eixugar una mica el pincell amb el paper de vàter o de cel·lulosa, perquè ens interessa tenir bastanta pintura al pincell com perquè no se'ns assequi la pinzellada i poder treballar la tècnica de la gota, però que no ens quedi molta acumulació de pintura, sobretot quan estiguem fent zones més petites. En aquest cas no tenim problema, però és bo tenir-ho present. Bé, aquí aplico el color groc
que ja veieu que no és pur, sinó que ja l'he neutralitzat una mica. I intento que no s'assequi gaire la pinzellada. Aquí veieu, ja començo un error, a part de que hi ha un pèl boicotejant-me, no sé si ho heu vist, he comès l'error de fer poca pintura i haver de tornar a barrejar. Un error molt comú, doncs preneu nota. Ara li poso una miqueta de verd perquè sigui més una llimona, no? més real, tot i que avui no estem fent pintura hiperrealista ni molt menys. Mira, perquè l'he vist i m'ha vingut de gust, no? Posar-li una mica de verd, però ja veureu que els resultats no són gens realistes, sinó que estem treballant els complementaris. L'apassionant món dels colors complementaris. Bé, ara sí, agafem el groc per fer la part més fosca i li posem una mica més del seu complementari, el violeta. A vegades pot ser que si hem fet un violeta, hem fet nosaltres la barreja i ens hem passat amb el blau, ens pugui quedar verdós quan barregem amb el complementari. Això ja s'ha d'anar ajustant. La teoria és una cosa, la pràctica sempre és més complicada. Però veieu, hem posat el groc, li hem posat una mica més de complementari i s'ha enfosquit. Però no s'ha enfosquit embrutant-se, sinó que és com una foscor natural del color que ja estàvem fent servir. Bueno, aquí li faig uns toques, perquè sembli una mica més una llimona. Però no us espereu gaire més. I ara ja, finalment, doncs una miqueta més de complementari, veieu que ja pràcticament és un color marró. Bé, com podeu comprovar, tampoc és una classe de llum i ombra, perquè si fos una classe de llum i ombra, l'ombra no seria com l'estem col·locant. La part més fosca no seria la que està a prop de la superfície. Bueno, aquí tampoc tenim superfície, però si tinguéssim superfície hi hauria una part de llum en aquesta ombra, ¿vale? Però això avui no és el tema. Bé, i aquí teniu el resultat, la nostra llimona, per dir-li d'alguna manera, però on podeu veure com amb el complementari hem anat enfosquint i neutralitzant el color, que és el que ens interessava. Bé, ara continuem per la segona parella de complementaris. En aquest cas anem a fer una taronja. Bé, aquí, a part de l'exercici dels complementaris, ens trobem amb una dificultat molt curiosa que jo em trobo amb les aquarel·les líquides, com a mínim amb les que tinc, que són les Vallejo i les Ecoline, que és que a l'hora de barrejar el groc amb el magenta, el color, mentre està mullat, no es veu quin és el color final. I realment no sabem com queda fins que no s'ha assecat del tot. Una cosa que despista bastant. Però bé, ja sabeu que m'agrada viure al límit. Veieu que anem aplicant amb bastanta pintura, fent servir la tècnica de la gota, perquè no ens quedin les pinzellades seques i marcades. Aquí, si heu vist un petit canvi, és que he esperat una mica perquè s'aixugués la capa que acaba de donar. No del tot, però que s'aixugués una mica. I ara agafem el taronja i li posem una mica del seu complementari, que és el blau. És important anar molt en compte perquè els colors foscos de seguida alteren els colors més clars.
Així que al blau, només que li posem una miqueta de res, de seguida ens enfosqueix molt el taronja. Això s'ha d'aprendre a controlar. No és fàcil, però amb la pràctica es va agafant el truquillo. Tot i així, moltes vegades ens trobarem que ens hem passat. Ara, per difuminar, he netejat el pincell una mica, l'he eixugat una mica i anem fent com un degradat. Però no es pot insistir gaire perquè si no després fan aigües, que és quan es passen aquelles coses que fan com unes acumulacions de pintura, així com a ventalls que s'obren. Doncs això passa si insistim molt quan no hem d'insistir. Aquí podeu veure la taronja, aquesta sí que li diem taronja per dir-li d'alguna manera, però podeu veure com ha canviat totalment el color. Allò que dèiem del groc barrejat amb el magenta, de les aquarel·les líquides, que canviava molt d'humit a sec. Ara passem ja a la tercera parella de complementaris, que seria el magenta i el verd, o el vermell i el verd, depenent de la teoria del color que ens agradi més. Anem a fer així una miqueta de tall a la maduixa, que no es digui. I ara doncs farem un vermell amb el magenta, li posarem una miqueta de res de groc perquè no sigui tan rosa el magenta, que es vegi més vermellós. A partir d'aquí anem pintant, fem servir la tècnica de la gota igual que abans. Accelerarem una mica el vídeo per anar més de pressa. I ara ja, doncs, al vermell li posem una miqueta de verd a poc, perquè també de seguida canvia molt el vermell quan li posem una mica del complementari. Hem d'anar en compte i anem posant doncs, a la zona més o menys que aniria a l'ombra. Veieu que en un primer moment es veu molt fosc, per això ara també el difuminarem com hem fet abans, netejant el pincell i eixugant una mica i estirant una mica aquesta capa que hem donat. I veieu com es veu una ombra natural. Pot ser més marcada o menys marcada segons la quantitat de complementari que posem, però el color no es veu brut, sinó que és el vermell que hem fet, però bastant més fosc. I a l'hora de posar-li les herbetes fem el mateix. Al verd li hem posat una miqueta de vermell perquè no sigui tan llampant, perquè no sigui tan pur i es neutralitzi. Bé, doncs ja hem acabat amb aquestes tres parelles de complementaris i com fer l'ombra natural, com neutralitzar els colors. I ens veiem amb un altre apassionant capítol de diversió amb els colors complementaris. Fins aviat!